Doncs començo. Bon dia a totes i a tots. Agrair-vos molt la vostra participació en aquest seminari, que ha pres una dimensió molt, molt diferent a la prevista, de fet, no? Perquè la idea era presentar un estudi que es va iniciar, en aquest cas, tant per part del Quim Bruguer com del Macià Serra, des de la Universitat de Girona, on el focus se centrava en veure la potencialitat que els municipis petits, és a dir, aquells municipis que tenen una grandària inferior als 10.000 habitants, podien ser espais propicis per innovar a l'hora de dissenyar nous processos de cocreació amb la ciutadania i els governs locals en relació a polítiques públiques, no? Això tenia un sentit especial ja en el seu moment, i avui podrem sentir les conclusions de l'estudi per part del Quim com del Serra, però l'important de la trobada d'avui és que entremig hem tingut una pandèmia, i una pandèmia que no ens ha deixat indiferent. Entre d'altres raons, ens ha canviat la manera fins i tot de poder organitzar aquest seminari, no? Que probablement hagués estat, probablement no, segur, presencial. Davant d'això, és cert que més que mai les polítiques de participació ciutadana vinculades a l'agenda dels objectius de desenvolupament sostenible cobren importància, perquè evidentment necessitarem innovar per poder fer front a pandèmies com les que hem viscut o d'altres reptes sanitaris, mediambientals i socials semblants en quant a la crudesa de l'impacte. Però al mateix temps serà molt necessari que siguem capaços d'innovar des de les institucions, i innovar vol dir canviar moltes vegades les maneres de fer per trobar les respostes adequades a contextos que són inestables, canviants i que estan plens d'incerteses que no podem aplicar per poder-los solventar les receptes de sempre. De fet, aquesta crisi sanitària de la Covid ens ha agafat, en certa manera, amb el peu canviat, però sí que és cert que si algú ha tingut capacitat de ràpidament sobreposar-se als pitjors efectes de la mateixa han estat els ens locals. Sota el meu punt de vista, per dues raons. Per la capacitat de poder posar en marxa el principi de subsidiarietat de forma clara, tant als municipis grans com als municipis petits, per la nostra capacitat de poder treballar en clau comunitària part de les solucions que ens han de permetre, si més no, ser resilients davant de situacions, com deia, plenes d'incertesa, com és el resultat i les conseqüències de la Covid en l'àmbit econòmic, social i també de caràcter mediambiental, no? L'impacte que això està tenint i com ens obliga a repensar les nostres ciutats de manera diferent. Per fer-ho, la participació ciutadana i la implicació de la ciutadania serà fonamental. De fet, el que ens permet, com deia, l'àmbit local és pensar, i així s'està demostrant, en la capacitat que tenim des de les institucions i la ciutadania organitzada d'arribar a pactes locals que permetin de la millor manera possible en sortir-nos de situacions complexes com la que estem vivint ara, no? L'instrument del pacte, l'instrument de consensuar mesures de forma comunitària que permetin millorar la gestió pública, la que es fa des de les institucions, és per mi un dels valors que hem de projectar de cara al futur. I com suposo que ens demostraran les conclusions de l'estudi, que després podrem sentir, i també les experiències de les alcaldesses i regidora que avui ens acompanyen en aquest seminari, crec que els municipis petits, que a més són majoritaris dintre de la nostra estructura municipal aquí a Catalunya, tenen molt a aportar i molt a oferir a l'hora precisament de millorar les pràctiques i la gestió pública a través d'aquesta capacitat d'implicar la ciutadania. Per tant, gràcies per participar d'aquesta experiència que hem promogut des de la Diputació, des de l'àmbit de participació ciutadana i Agenda 2030, i espero que us sigui molt útil
tant les conclusions de l'estudi com les experiències que avui escoltarem, així com el debat que es pugui generar a partir de les vostres preguntes com a participants en aquesta trobada. Gràcies, Núria. Agafo la paraula dos minutets només per explicar-vos que aquest webinar és impulsat pel Servei d'Agenda 2030 i Participació. És un servei recent creat sota la vicepresidència quarta de la Núria Parlon. És el Servei d'Agenda 2030 i Participació, com us deia, que es va crear just a l'1 de gener, és a dir, 3 mesos i poc abans de l'estat d'alarma. Aquest servei aglutina tot el que s'estava fent ja a Diputació de Barcelona en matèria de participació ciutadana, de l'impuls de les polítiques de participació a l'acció de govern i també tot el que seria l'Agenda 2030 com a marc de govern i la consecució dels objectius de desenvolupament sostenible. Us recordo una mica el programa, farem dos blocs. Un primer bloc conduït pel Macià Serra amb la participació de les dues alcaldesses i regidores on llançarem un seguit de preguntes, i un segon bloc on en Quim Brové ens explicarà les principals conclusions d'aquesta recerca. Després de cadascun d'aquests blocs, és a dir, del primer de debat amb les alcaldesses regidores i del segon de presentació dels resultats de l'estudi, deixarem un petit espai obert per comentaris, preguntes que ens vulgueu fer arribar. Us recordo només 3 coses de caire molt pràctic. Una primera, que és que, sisplau, intenteu mantenir els micros tancats, val? Per evitar sorolls de fons. Una segona és que la sessió es gravarà i, per tant, si hi ha algú que no vol sortir en la gravació, simplement que apagui la càmera. I després, en aquests torns oberts de preguntes que us deia que farem, si algú vol presentar o vol fer algun comentari o fer alguna pregunta, sisplau que ho escriguin al xat. L'equip del servei recollirà aquestes preguntes i tant el Macià Serra com el Quim doncs us donaran la paraula. Jo crec que per part meva res més, dono pas al Macià, que ens presentarà el seu espai de debat i les alcaldesses i la regidora. És així, Macià? Tens el micro tancat, Macià. Si l'obres... Ara. No. Ara? Ara. Em sentiu? Perfecte. Ara. Doncs moltíssimes gràcies. En primer lloc, el que voldria dir, a part de dir bon dia a tots i totes, bé, totes, perquè em sembla que excepte en Quim i jo, gairebé la resta sou dones. Deia, en primer lloc, agrair moltíssim a la Georgina Mercadal, l'alcaldessa de Sant Salvador de Guardiola, la Rosa Maria Narbona, l'alcaldessa de Sant Martí Sesgueioles, i la Maria Pau Castanyo, regidora de Participació de la Pobla de Claramunt, que vulguin participar i s'hagin preparat una mica, doncs, algunes, com dèiem ara, algunes preguntes que poden guiar el debat sobre el paper dels reptes i les oportunitats dels petits municipis en general i especialment en aquest món que ens vindrà després de la pandèmia, oi? Doncs sense gaires més preàmbuls i per començar aquesta dinàmica, perquè allò important és el que puguin dir les protagonistes, obriré la primera pregunta. La dinàmica que farem serà que jo faré la pregunta, faran una explicació o la resposta a la pregunta a cada una de les participants. Llavors hi haurà una altra ronda de preguntes, una tercera ronda de preguntes i finalment doncs, podríem obrir el públic, que és el que dèiem, no? Al final que pugui participar tothom. Comencem, doncs. La primera pregunta seria, amb tot el que ha comportat la pandèmia de la Covid-19 i els impactes que ha tingut, què heu descobert o redescobert sobre, per una banda, les debilitats, però per altra banda, les fortaleses que teniu als petits municipis. Si us sembla, pot començar la Georgina. Hola, bon dia. Tenia el micro parat. Bé, jo em volia presentar. Soc la Georgina Mercadal, alcaldessa de Sant Salvador de Guardiola. És un municipi de 3.200 habitants aproximadament. Per tant, molt proper a Manresa, a uns 8 quilòmetres d'una gran ciutat com és Manresa. Per tant, jo crec que això és un punt que marca
la forma, no, de relacionar-nos amb els veïns i veïnes i de treballar en un municipi com el nostre. Jo crec que és important tenir en compte això, que hi ha petits municipis, però dintre d'aquests petits municipis doncs, tenim molta diferents dimensions de com són. Alguns queden més aïllats, alguns queden molt propers a grans ciutats. Jo crec que això fa que cada petit municipi hagi de treballar les seves debilitats i fortaleses d'una forma diferent per poder adaptar-se a la situació, a la situació que té en aquell moment. Parlant de Sant Salvador, també dic que tot i estar molt a prop de Manresa, té un nucli, un terreny molt, molt gran, de més de 80 quilòmetres de carretera. Toquem a Manresa, però per l'altra banda toquem a Montserrat, al Parc Natural de Montserrat. Per tant, tenim molt, molt terreny forestal i 11 nuclis urbans diferents dividits, separats entre ells alguns entre diversos quilòmetres. Per tant, això també fa doncs, que sigui un petit municipi, però amb un nivell de gestió molt diferent al que podria ser un municipi més petit i molt més aglutinat en un petit espai. Pel que fa, començaria per les fortaleses del nostre municipi que hem pogut acabar de descobrir o acabar de conèixer arran d'aquesta crisi. Jo crec que una part important dels municipis petits com són els nostres és el fet de la proximitat amb el veí i la veïna. És a dir, el ser petits i el tenir aquest vincle més proper amb els ciutadans fa que puguis treballar els casos més concrets i de forma molt més individualitzada i conèixer una mica les mancances que hi poden haver en parts del municipi. Sempre és difícil arribar a tothom, estem parlant ja de 3.200 habitants, però sí que és cert que hem descobert, no?, que amb el mateix teixit veïnal hem pogut conèixer casos que potser d'una altra forma no acabaríem coneixent. Jo crec que això és una manera de treballar, una manera de viure que sobretot es dona en municipis més petits que no pas en ciutats o pobles més grans, que el conèixer el veí és molt més difícil o hi has de posar molt més interès. Jo crec que aquesta seria una de les grans fortaleses que tenim els municipis com els nostres, siguin petits de 400 habitants o 500 o siguin de 3.000. No obstant, jo crec que hi ha debilitats, no?, que ens afecten per altra banda i que fan que no puguem fer la feina tan bé com ens agradaria o tan ràpid com voldríem en molts casos. Jo crec que la gran principal debilitat o pega que tenim municipis com el nostre és el pressupost. És a dir, tenim unes necessitats molt, molt grans i sobretot en una crisi com és el Covid. Tenim les mateixes necessitats pel que fa als veïns i veïnes que podrien haver-hi en pobles més grans o en ciutats, com pot ser serveis socials, banc d'aliments, necessitat d'habitatge, però els nostres pressupostos no són els mateixos que en pobles més grans o en ciutats. Per tant, les actuacions i accions que podem dur a terme sobre aquests temes, que també afecten els nostres veïns i veïnes, doncs és molt més baixa. Hem de treballar molt més o depenem d'entitats supramunicipals, com podrien ser els consells comarcals o la Diputació, per poder fer aquestes activitats que pobles més grans o ciutats doncs poden tenir un tècnic o una persona especialitzada o fins i tot més pressupost per poder-les dur a terme. Jo crec que això és una debilitat important o una mancança en tots els pobles petits, que no tenim aquest suport, que l'hem de buscar i, per tant, doncs que això acaba afectant de forma més directa o indirecta als nostres veïns i veïnes en aquest sentit. Hi ha un altre punt que és la proximitat a les grans ciutats, que penso jo. Pot ser una debilitat o pot ser una fortalesa. Perquè, per exemple, Sant Salvador està molt a prop de Manresa, com ja he dit, i en molts dels casos és un benefici, perquè si necessites infraestructures grans, com podria ser hospital o botigues o una mica de dir necessito sortir del municipi, doncs ho tenim molt a prop, no? Però, en canvi, pot ser una debilitat perquè ens podem trobar convertir-nos en un poble dormitori, una cosa que aquí a Sant Salvador estem apretant molt perquè no sigui així. Volem que el poble doncs, tingui un teixit cultural, associatiu i esportiu ampli i que s'hi facin activitats, però clar, ens trobem amb una gran pega, no? que és tenir una ciutat tan gran, amb tanta activitat, amb tanta oferta,
com és Manresa molt a prop. Per tant, sobretot pel que fa al jovent del municipi, ens trobem que aquest jovent doncs, vol anar sobretot a la ciutat, més tenint en compte que, com que no tenim institut, doncs, tots els nanos a partir de 6è se'n van cap a Manresa i el seu teixit associatiu o el seu entorn social es converteix també a Manresa. Per tant, això per pobles com nosaltres pot arribar a ser un avantatge en molts aspectes, però també inconvenients, no? En altres, perquè llavors hem de fer una tasca pel que fa a la participació, sigui política, cultural, esportiva, social, doncs hem de fer una tasca molt més gran perquè aquesta gent no se'ns envaigui a les ciutats més grans on l'oferta ja està més donada i ja la tenen com més interioritzada. Per tant, jo penso que hem d'intentar fer un equilibri entre ser un poble petit el que tenim al voltant i intentar doncs, això, que no perdre'ns en l'àrea metropolitana de les grans ciutats. Moltíssimes gràcies, Georgina. Doncs ara donem la paraula a una altra alcaldessa, en aquest cas de Sant Martí Sesgueioles, Rosa Maria Narbona. Hola, bon dia. Jo situo una miqueta també Sant Martí Sesgueioles. Nosaltres som un poble de 350 habitants i bueno, amb 4 quilòmetres quadrats estem tots concentrats, o sigui que el territori realment és petitó. Tenim la sort que, malgrat ser un poble petit, tenim botigues, o sigui, tenim 3 comerços, tenim farmàcia, tenim escola, vull dir que és un poble que tenim l'estació del tren també, vull dir que pots quedar-te al poble i viure en el poble perquè realment tens moltes condicions. Estem a 25 quilòmetres tant de Manresa com d'Igualada, som de l'Anoia, però per moltes coses depenem de la Catalunya central, o sigui que això també és un avantatge. I jo us diré que per mi la fortalesa més gran, com ha dit la Georgina també, és la proximitat. Penseu que amb 350 habitants ens coneixem tots. Saps cadascú què necessita, què no necessita, tenim molta gent gran. I aleshores la pandèmia el que ens ha servit és encara per unir-nos més. Hem fet, bueno, penseu que ja us he dit, no? El tenir botigues, les botigues han fet una tasca social molt gran, perquè el tema de comandes, de servir a la gent gran que no deixàvem sortir de casa, tot això ho han fet ells, que en altres municipis han hagut de fer servir el que és el voluntariat del poble. I jo, molta solidaritat, la veritat és que bueno, ha funcionat molt bé tot això. Com a debilitat, jo més que el pressupost, que també, que moltes vegades el pressupost és un impediment, la debilitat més gran que tenim en pobles petits és el tema de personal. Nosaltres no tenim cap funcionari, aleshores no ens poden ajudar. Jo, per exemple, m'he trobat aquests dies que rebia molts correus i rebia molta informació, però després no sabia ben bé com la podia aplicar. I això m'ha dificultat molt la feina de la part administrativa. D'acord? I aleshores crec que, bueno, que aquesta és la debilitat que tenim més gran als pobles petits, la falta de tècnics i la falta de personal que et pugui ajudar. Doncs, sembla que més o menys això és el que penso. Moltíssimes, moltíssimes gràcies, Rosa Maria. Doncs ara donarem pas a una regidora de participació ciutadana, en aquest cas del municipi de la Pobla de Claramunt, Maria Pau Castanyo. Hola, bon dia a tots i a totes. Des de la Pobla és un municipi al costat d'Igualada, té 2.100 i pocs habitants. Hem estat amb el tema de la Covid, hem estat amb el nucli, no? De les notícies i de tot el que ens ha passat, encara que no, som de la Mancomunitat d'Òdena, no vam ser un poble confinat, però estem limítrofes i realment es va copsar i s'ha passat molt malament perquè hi havia molta gent que ha sigut i té familiars de la Covid i bueno, ho ha passat malament. Realment, debilitats i fortaleses en els municipis petits, jo crec que una de les debilitats més importants és la població envellida dels petits municipis. Crec que això ens dona el que necessitem, el que deien les alcaldesses, no? Més tècnics, més pressupost per poder arribar amb aquesta població envellida. Sí que és veritat que tenim
ens supramunicipals, com els consells comarcals o la Diputació, que ens donen temps i ens ajuden, però sí que trobem que això és una necessitat important per nosaltres. Quan una fortalesa molt important per nosaltres crec que seria la solidaritat, la proximitat, la participació. Davant de la pandèmia de la Covid, a la Pobla el que vam trobar és que de forma natural es va crear un grup de voluntariat important que des del propi Ajuntament vam haver d'organitzar perquè fos, juntament amb la Creu Roja, es van arribar amb les 30 persones o 40 persones voluntàries per poder arribar amb aquelles famílies que estaven confinades a cases per un problema de risc de vulnerabilitat, per una enfermetat, perquè no podien sortir, per poder portar aliments o per poder portar medicaments a la farmàcia. I això el que ens dona és el fet de que realment el poble petit, aquesta riquesa, és la que crec que no s'ha de perdre mai, o creiem des d'aquí que no s'ha de perdre mai. Per tant, crec que és important fer polítiques de participació i de cooperació, de poder tot això que ha nascut ara davant d'una pandèmia, perquè és el que, sí que és veritat, no? Nosaltres estem al costat d'Igualada i ens deien a tothom marxa a Igualada, no? Però en aquestes situacions és quan te n'adones o quan la gent se n'adona, no? Que la proximitat i el fer xarxa és el més important. Perdó. Bé, moltíssimes gràcies a totes tres. Hem acabat aquesta primera ronda. Hem ressaltat el fet de la proximitat com una de les grans fortaleses i, en canvi, com a debilitats, aquesta de vegades manca de pressupost, de personal. Però més enllà d'aquestes qüestions, m'agradaria estirar el fil que ha comentat ara la Maria Pau, que parlava també en relació a la participació i a com crear conjuntament polítiques per iniciar una mica aquesta segona pregunta, que nosaltres la plantejàvem dient que hi ha moltes veus que afirmen que les institucions polítiques, també els ajuntaments, viuen un moment d'excepcionalitat o de crisi política i democràtica. No? En aquest context, els petits municipis poden ser un exemple, poden ser un revulsiu, poden ser alguna cosa que marquin el camí o que ens ajudin a definir la bona política i enfortir la democràcia, moltes vegades a través de la participació ciutadana. Bé, per respondre a tot això, en aquest cas començaríem per la Rosa Maria Narbona, l'alcaldessa de Sant Martí Sesgueioles. Rosa Maria. Molt bé, gràcies. Doncs no soc gaire optimista en aquest sentit, perquè sincerament crec que no, que els pobles petits no podem fer que canviï la societat en general. Jo moltes vegades em trobo, jo em presento per Esquerra Republicana, i aleshores quan arriben les municipals sí que hi ha gent que em diu que em voten, no per Esquerra, sinó per la persona. Que això a pobles petits ja passa, et voten a la persona, però després quan jo penso que s'ha de fer el canvi, que és quan, o sigui, jo penso que qui ha de canviar i recuperar la bona política i enfortir la democràcia són els ciutadans quan van a votar. I realment això després no es veu. Aleshores, jo crec que tu pots fer molt bé la feina en un municipi petit, però després, quan és el moment de canvis, la gent no pensa, o sigui, separa les dues coses, el que és un petit municipi, el que són les votacions, a la Generalitat, a l'Estat, on sigui. I és aquí on crec que no podem ajudar gaire. No sé ben bé com s'hauria de fer, però jo crec que no. Donem bon exemple, tot el que tu vulguis, però que després no es veu quan s'ha de realment votar i fer altres coses. Maria Pau? Sí, ara. Tenia tancada. Bé, jo discrepo totalment. Nosaltres, per exemple, a la Pobla, us posaré l'exemple, nosaltres ara estem a govern,
i som un grup, una agrupació de lectors. O sigui, aquí a la Pobla de Claramunt, durant 36 anys, em sembla que ha hagut un partit polític que ha tingut la majoria absoluta. Vam néixer fa 4 anys, vam estar a l'oposició, un grup de lectors, un grup de persones del poble que volíem fer coses pel poble i canviar el poble sense cap partit darrere. I pensàvem que es podia fer des d'això, des de participar, des de fer pensar a la gent que les coses poden millorar, que es pot parlar tot, que la democràcia consisteix en això, en participar i tornar a participar i en equivocar-te. Equivocar-te quantes vegades calgui, però fer feina. I bueno, vam aconseguir 3 regidors, vam estar a l'oposició i ara en aquestes eleccions no ho vam fer sol només nosaltres, el canvi es va canviar amb nosaltres, amb Esquerra Republicana i el PSC. A govern vam entrar Participa, que som nosaltres, l'agrupació aquesta d'electors, justament el PSC, i ens va apoyar Esquerra Republicana i ara estem governant. Per tant, sí que crec que és important. Crec que és la bona política, o la política es fa cada dia amb els actes, i és saber transmetre. Transmetre i molta feina, això sí que és veritat. I tenir més gent. Jo sempre penso, no? Sempre els dic, bueno, jo ja estic aquí 8 anys, d'aquí 8 anys uns altres amb ganes, amb empenta, perquè el que sí que veig és que quan estàs a política realment la gent pensa que no es fa res i realment és molt cansat. I a vegades les idees també se t'acaben, no? Ja no saps què innovar més i el que necessites és relleu. Per tant, crec que sí que és important la participació i el treball. No tenim aquesta educació en aquest país, no? De participar tant de la política o de les consultes, com per exemple altres països que segurament si trobéssim, no, que fan referèndums per qualsevol cosa, no? Consultes per qualsevol cosa. Aquí el dia a dia o la forma de fer nostra no ho ha portat. Però quan a la gent li presentes situacions i els hi fas pensar i veuen que treballes, segueixen i penso que ets capaç de poder canviar tot això. Per tant, jo crec que és molt important la participació, igual que és molt important el municipalisme. Creure-se'l de veritat és el que dona, no? que la gent tingui un esprit més crític i sigui desenvolupi molt més la política. No sé si bona o dolenta, però sí la política. No? Cada acte que fem és un acte de política. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maripau. Georgina? Bé, ja m'ha anat bé parlar la tercera. Veig, perquè jo crec que estic una mica entre la Rosa i la Maria Pau, perquè en el cas de Sant Salvador som una agrupació municipal, en aquest cas depenent d'Esquerra, però Sumem va néixer una mica, com el que diu la Maria Pau, no? Un grup de gent que volia un canvi al municipi i que no sabíem com fer-ho, i vam néixer una mica intentant aglutinar el màxim de gent possible per dur a terme aquest canvi. En aquest sentit vam anar a parar com a agrupació municipal d'Esquerra Republicana perquè era el que més s'assemblava a les nostres idees i el que volíem fer al municipi. Però, tot i així, no depenem a nivell de decisions d'Esquerra Republicana, perquè sempre ens han donat la total llibertat per poder fer pel municipi el que consideréssim que era el més adient en el nostre cas. Per tant, no ens veiem lligats a les decisions que puguin venir des d'un partit polític que tinguem per sobre. Llavors, estem una mica entre la Maria Pau, en el cas d'agrupació de lectors, i la Rosa, que és provinent d'un partit polític. Penso que sí que es pot fer bona política als municipis, però que l'hem de deslliurar dels partits polítics. És a dir, crec que també és una mica, estic entre les dues. Difereixo amb la Rosa Maria en el fet de que sí que es pot fer molt bona política als municipis, sobretot als petits, perquè el treball que dus a terme, si els has d'explicar molt bé
pot donar els seus fruits, però crec que aquesta bona política no ha d'estar lligada al que pugui dir un partit polític en concret o al partit polític del que depenem. Jo crec que és important partits com Esquerra en aquest sentit, que les agrupacions municipals doncs, ens donen la llibertat doncs, per poder fer una mica dintre de les línies que el partit treballa, doncs, el que creiem que pel municipi és el més adequat i les decisions que siguin més adequades per cada municipi. No? I crec que hauríem de començar a diferenciar entre això, que la bona política i la democràcia no va lligada als partits polítics en aquest sentit. Jo crec que fins que no aprenguem a diferenciar aquests dos conceptes, seguirem pensant que no es pot fer bona política allò als municipis. No? És com un peix que es mossega la cua. I pel que fa amb la Maria Pau, crec que realment per poder fer bones polítiques s'ha d'explicar molt bé, es treballa, però s'ha de saber explicar com es treballa i què es fa, perquè per molt que treballis molt i facis molt bones coses, si després no saps comunicar-ho als ciutadans, doncs ells no sabran tota aquesta feina que has fet ni l'esforç que has posat per l'equip de govern o pel ple municipal, totes aquestes tasques, i que també hem d'emprendre a buscar unes altres formes de política que fomentin més la participació dels ciutadans, dels veïns i veïnes, perquè es vegin implicats en la presa de decisions. Això no vol dir, com deia la Maria Pau, de fer-los partícips de fer 1.000 referèndums o 1.000 processos participatius, sinó dels que es faiguin, que ells vegin que la seva opinió ha comptat i que s'ha pogut dur a terme el projecte o no, si ells així ho consideren, segons la seva opinió. No? És a dir, per molts procediments que es facin, si després l'Ajuntament no els acaba duent a terme, la gent deixa de participar, perquè pensa, participo però tampoc em fan cas. No? Jo crec que és millor fer-ne pocs, però que aquests pocs es vegin transposats doncs, a les polítiques municipals de l'Ajuntament. I una mica això, a Sant Salvador ara ho estem intentant doncs, fer més polítiques de participació, però que aquestes polítiques es vegin reflexades en les actuacions del govern, perquè ens trobàvem que abans hi havia participació, però no, llavors no es veien reflexades en les actuacions que es duen a terme, i això feia doncs, que la gent estigués poc disposada a participar o poc disposada a fer coses, perquè deien, i per què he de participar si després tampoc em veig un fruit o un resultat d'aquesta participació? Jo crec que des de l'Ajuntament, des dels ajuntaments, hauríem d'anar cap aquí, que la gent participi, però que amb la seva participació ho vegin després reflectit al municipi o a les polítiques municipals. Bé, moltíssimes gràcies. Sí, perdona. Sí. És que voldria aclarir perquè podria quedar com molt negatiu, no? Jo no sóc Esquerra Republicana, també és acord municipal, el que passa és que estem sota l'aixopluc d'Esquerra Republicana. Estic totalment d'acord tant amb la Mari Pau com amb la Georgina. Nosaltres fem participació, fem tot. El que jo volia dir és que per molt bona política municipal que tu facis, d'acord? I per molt contents que estiguin tots, jo el que volia donar a entendre és que no crec que després això repercuteixi a la vida política a més alt nivell, simplement. ¿Vale? Estic totalment d'acord amb la participació ciutadana, que quan fas participar la gent, després han de veure que el que han dit sí o no es fa o no. Vull dir, amb tot això estic totalment d'acord amb vosaltres dues. Eh? Era només això. Gràcies. Bé, moltíssimes gràcies a totes tres i també per aquest apunt final. A més, ara anava a donar la paraula en el sentit de que jo també et havia entès que el que tu deies és que des dels petits municipis no arreglarem tot el món, no? Però sí que es poden fer moltes coses en el municipi. I vosaltres heu parlat també de relacions amb partits, etc, però també ara al final de relacions amb la vostra pròpia ciutadania, no? Per tant, com fent polítiques de participació i això que apuntaves, aquest element que crec que després pot donar molt de sí amb les preguntes, deies més que molta quantitat, que el que es faci s'acabi complint. No? Per tant, aquí hi pot haver una clau a parlar després. Si us sembla, passem a la última pregunta, abans d'obrir ja una mica el debat a tothom, que veig que ja s'està animant al xat, però recordar-vos que tots podeu participar
escrivint les preguntes que vulgueu i al final d'aquest bloc farem una mica de debat, tant sigui del principi que dèiem en relació a la Covid, com en relació a polítiques de participació que estàvem de fent ara, com en el que ve que l'última pregunta que volem mirar una mica cap al futur, i la plantejàvem dient en un món cada cop més ampli, cada cop més globalitzat, cada cop més interconnectat, els petits municipis tenen futur, o nosaltres dèiem una mica provocativament, o acabaran patint com de vegades pateixen els petits comerços davant de les grans superfícies, no? Per tant, intentem posar aquestes llums llargues i com veiem el futur dels petits municipis i des dels petits municipis? Si voleu, en aquest cas pot començar la Maria Pau. Hola. A veure, per nosaltres creiem que l'important, o el més important, és mantenir la riquesa municipal. Això ens dona joc, no?, a poder mantenir el nostre ADN. Crec que és veritat, no?, que llavors tenim problemes amb faltes de recursos i els serveis que necessitem, no? No són els adients, però crec que hi ha altres fórmules, o existeixen fórmules, no? com seria, doncs, la fomentar més, encara que existeix, no?, la cooperació entre administracions i entre diferents municipis o els municipis limítrofs, que també es fa ara, no? Per exemple, nosaltres ara, amb el tema de la Covid, no?, el que és la Mancomunitat de la Conca d'Òdena, donat el fet que som 7 municipis que pertanyen a que diem la MICOT, o la Mancomunitat d'Òdena, no?, hem anat avançant i hem començat a aglutinar moltíssimes necessitats del territori, no només de la pobla, sinó dels 7 municipis, no? I això ha fomentat també treballar o parlar amb altres municipis que no són de la Mancomunitat, que són de l'Anoia, no? I poder intentar buscar, no?, les eines per poder tenir aquests recursos amb altres entitats, no?, com o supramunicipals, com seria la Diputació, els Consells, la Generalitat. Crec que és important, mantenir aquesta riquesa municipal i no deixar-nos caure, no?, en el, com que necessitem molts recursos, funcionant en grans, com amb grans municipis. Georgina? Bé, jo crec que en aquesta pregunta hi ha una resposta molt canviant. És a dir, jo per mi ara crec que no. És a dir, que els petits municipis no acabaran desapareixent, perquè també veig que hi ha hagut com un boom, podem dir-ho així, un boom de trasllat de molta gent que busca un estil de vida diferent al de la gran ciutat, i per tant això fa que busquin sobretot petits municipis o municipis de les afores de l'àrea metropolitana, com podríem ser els nostres 3 municipis en aquest sentit, del Pla de Bages i de l'Anoia, no? que estem propers a grans infraestructures, com podria ser Manresa, Igualada, però que estem ja fora de l'àrea més industrialitzada i aglutinada, que seria l'àrea metropolitana. Per tant, en aquest sentit, jo crec que actualment els municipis petits no tenen un perill de desaparèixer. Però, clar, és un treball que s'ha de seguir fent constantment. És a dir, les infraestructures als municipis petits, les mínimes, hi han de ser. S'ha de seguir treballant, és el que dèiem, de forma mancomunada o a través de Consells Comarcals de Diputació, perquè aquests municipis seguim tenint els avantatges o seguim tenint les infraestructures que necessitem per mantenir a la gent als nostres municipis. I crec que, per altra banda, no hem de caure en el tòpic o en la trampa de convertir-nos en pobles dormitori. És a dir, com que estem propers a infraestructures grans, que el poble es converteixi en un lloc on la gent només hi va a dormir, i que després tota la resta d'activitats, doncs, es traslladin a les grans zones poblades. Sant Salvador, per exemple, és un dels pobles que corre el risc de convertir-se en això, en un poble dormitori, perquè estem molt, molt, molt a prop de Manresa, amb un cop de cotxe, amb 5-10 minuts estàs al centre de Manresa. Per tant, correm molt el risc de que la gent digui vull viure a un municipi petit pels avantatges que té, de la natura, de la tranquil·litat, però alhora
La meva feina, evidentment, doncs, està a Manresa o a Igualada o a Vic i, per tant, necessitaré moure'm i fer la vida al municipi. Jo crec que aquí, tant ajuntaments com entitats supramunicipals, hem de treballar per fomentar la participació d'aquesta gent perquè se sentin integrats al municipi i vulguin seguir participant de les activitats. I això, no? Pues seguir programant i treballant per fer activitats culturals, esportives i d'altra índole que faci que la gent doncs vulgui seguir quedant-se el cap de setmana i durant el dia a fer les activitats al municipi. Crec que hem d'estar sempre treballant en l'equilibri entre el viure al municipi però no deixar que sigui un municipi només per dormir. I crec que per això és un no, però que si no ho seguim treballant i no seguim tenint doncs, recursos supramunicipals o ajudes econòmiques en aquest sentit, doncs anirem perdent la força per competir, diguem-ho així, per competir amb les activitats de les grans ciutats i la gent doncs acabarà transformant-nos en això, no? En espais on només van a dormir, on no s'hi participa i aquí jo crec que seria la mort, no? Parlant catastròficament dels municipis petits. Molt bé, Rosa Maria. I jo crec que, bueno, que els petits municipis, clar, jo ja et dic, quan parlo de petits parlo de molts petitons, eh? En el nostre cas jo crec que no moriran. De fet, jo crec que són pobles que, malgrat que durant uns anys han tingut una baixada d'habitants molt gran, ara hem de treballar perquè els habitants pugin. I he vist pel xat també que algú comentava. Nosaltres, per exemple, tenim un problema molt greu que és l'habitatge. Tenim molts habitatges que són dels bancs. I realment treballar o parlar amb ells és molt complicat. Jo ja fa temps i temps que vaig darrere d'aquest tema. Tenim moltíssima gent jove que es vol quedar al poble perquè és un poble amb el que es viu bé. Tenim, ja us ho he dit abans, tenim comerços, però una cosa superimportant, tenim escola rural. Vull dir que els nens es poden quedar aquí i dona moltíssima vida. I aleshores tenim aquest tema, el problema de l'habitatge. Jo crec que ara mateix és el principal. Si es queda la gent jove, tens matèria prima per després que la cultura, les associacions, tot això vagi funcionant. Durant el confinament hem vist també com la gent que té segona residència, el dia 13 al 14 de març ja els teníem tots aquí per qualitat de vida, per espai de les cases. No és el mateix un pis a Barcelona que un pis o una casa, normalment són cases a Sant Martí. Vull dir, jo crec que el que hem de fer és que els petits municipis tinguin unes bones condicions per viure, una bona comunicació, una bona tecnologia. També hem tingut la sort també que just ens estàvem posant la fibra òptica, o sigui que ha anat molt bé per la gent que estava fent teletreball i això s'ha agraït molt. Jo el que sí poder canviaria, perquè crec que és un problema, és llavors també una mica el que he dit abans, no? El tema de la gestió. Crec que els municipis petitons hem de mancomunar serveis amb la resta de municipis que tenim al voltant. Però ja només la gestió d'aigües es compraria, sinó temes més pràctics com, doncs, un equip de funcionaris que ens donin suport tècnic a tots els municipis petits. I després, també és important modernitzar la gestió administrativa, perquè estem parlant molt de fibra òptica, de bones comunicacions, de tot, però si després nosaltres mateixos no som capaços de donar aquest servei al ciutadà, malgrat que ara amb la finestreta única i tot això, doncs, sembla que la cosa tira endavant, el CentDiva, tots aquells programes que ens estan ajudant molt, però que falta que encara el personal s'hi vulgui posar a treballar. I només volia dir un exemple. Jo soc de Barcelona, però ja fa molts anys que estic aquí, i quan vaig venir al poble tothom estava sorprès, no? Com una persona de Barcelona podia viure aquí, què passava amb l'hospital, perquè jo tenia nens petits, i els deia, és que no us ho podeu imaginar, perquè anar d'aquí a Manresa, a l'hospital o de Sant Martí a Igualada, en realitat són 20 minuts en cotxe. Però moltes vegades trigues més estona a Barcelona ciutat anar a qualsevol lloc que no el temps que gastes, no? amb el trajecte. I com aquestes són moltes coses que els petits municipis crec que hem de, bueno, de donar-li valor perquè la gent s'hi quedi. Sí, doncs, moltíssimes gràcies. Ara, abans de passar al següent bloc, obriríem una mica un torn obert de paraules i, si us sembla,
Hi ha algunes preguntes en el xat que ja estan fetes, però si us sembla donaríem veu a les persones que les han fet perquè les puguin exposar una mica i llavors que puguin respondre a Georgina, Rosa o Mari Pau, la que vulgueu, la que us sentiu més còmode. Comencem, doncs, per en Quim Bruguer. Bé, no, jo només us preguntava en el xat un debat que crec que és també bastant clàssic, perquè, òbviament, el gran potencial dels petits municipis és la proximitat. Això ho heu destacat i té diferents implicacions, però en té una que relaciona molt amb l'àmbit de la capacitat de la ciutadania d'entendre els debats públics, de poder participar del govern, del poble. No? Però al mateix temps, de vegades, la proximitat pot ser una trampa, perquè el que podria ser aquesta capacitat, no?, d'entrar en un debat públic s'acaba convertint en una proximitat tan pròxima, que converteixen la participació en un seguit de pressions i demandes que el teu veí et fa de forma excessivament directa. No? Ho dic perquè en el treball de vegades ha sortit, no?, la idea d'una pressió excessiva que de vegades té una connotació més particular que de visió de conjunt. No? Ens deien alguna gent de petits municipis que costava molt que la participació dels ciutadans passés de la queixa, de la demanda concreta, a temes una mica més genèrics. No? Simplement volia saber si això en la vostra experiència ho heu percebut o com ho valoreu. Puc contestar? Sí, realment això es viu. Ja et dic, nosaltres, tothom té, sap on visc, evidentment. Nosaltres de seguida vam posar un telèfon d'alcaldia en el qual, o a través de trucada o WhatsApp, doncs en podíem comentar el que volgués i no demanar la informació que volgués. Vull dir, és tot clar, és tot superpersonal. I sí que és cert que de vegades has de parar una mica els peus, perquè dius, bueno, a veure, 24 hores al dia, 365 dies, no pot ser. Vull dir, aquí sí que has de vigilar molt. Jo me'n recordo al començament, quan era novella i volia quedar bé amb tothom, és que quasi que portava una llibreta, m'ho apuntava tot el que em deien pel carrer, perquè ara que et veig, ara que estàs a la botiga comprant, ara que... No? I ara ja no, ara ja els dic, a veure, intenteu respectar o aneu a l'Ajuntament i feu una instància i aleshores serà la manera que per escrit ja us donarem resposta a les vostres sol·licituds, però això també ho vas aprenent, clar. Al començament vas molt atabalat, almenys et dic jo, anava molt atabalada pensant que havia de donar resposta immediata a tothom i després veus que, bueno, s'ha de donar resposta però amb uns paràmetres. Gràcies. Jo en aquest sentit estic amb el Rosa totalment. Crec que moltes vegades són pobles molt diferents. Estem parlant de dos pobles petits, un de 400, més o menys, Rosa, i un de 3.000. I crec que els problemes són molt semblants. Tant com que em vinguin a casa, algun cop ha passat que vinguessin a casa, però crec que és més que tothom pensa o té la idea de que si et coneixen i et venen a veure i demanen una reunió, doncs que allò que et demanen individualment ho podràs dur a terme demà. I que si no ho fas ja ets una mala persona perquè no ho has fet. I crec que hem de lluitar molt amb aquest fet de la proximitat a vegades, no? És lluitar contra els interessos de persones individuals enfront a les col·lectives. No? I és una cosa que has d'anar treballant. Quan ets novell costa més, és el que deia la Rosa, quan portes un any doncs ja comences a aprendre que has de dir que no o que ja es farà o que això, que presentin una instància i que el departament corresponent ja respondrà, perquè quan veuen alcaldia, sobretot, ho demano tot i si m'ho donen bé i si no, doncs ja està, ja m'he enfadat i ja no m'agrada el que fan i crec que hem d'estar lluitant sempre amb aquests interessos particulars. Maripau? Sí,
Jo, la veritat, nosaltres, suposo que l'alcalde de la Pobla sí que s'ha trobat, perquè realment encara la figura de l'alcaldia, no? O de l'alcalde o alcaldessa, és molt important. Jo, com a regidora en si, no m'he trobat, en principi, que la gent, bueno, alguna persona, però no ha sigut ni general, ni, i penso que, bueno, que es pot obviar. Segur que qualsevol alcaldessa o de qualsevol població més gran igual també ha tingut alguna empenta allí pel carrer. Mira que, no, si en feu això. Nosaltres, ja et dic, l'alcalde poder de la població, això que els hi passa amb les alcaldesses, jo com a regidora no m'he trobat en general. Alguna cosa, però molt puntual. Molt bé. Voldria donar la paraula a la senyora Núria Parlon perquè ha fet una aportació en relació en aquest debat i crec que pot ser molt interessant contraposar o comparar les vivències d'una diputada, però en aquest cas sobretot entenc que parla com a alcaldessa d'una gran ciutat metropolitana, comparar o contraposar o no, que no sé si es diu molt igual o molt diferent que en pobles tan petits, no? Per tant, Núria. Que estic trobant molt interessant les aportacions que estan fent les companyes de la seva realitat, no? Perquè, clar, jo estic en un municipi de 120.000 habitants que vivim en un territori de 7 quilòmetres quadrats, comptant la part de la serralada marina, que és muntanya, però realment de trama urbana són 4,5, i amb una realitat molt complexa quan el volum de població i també doncs, situacions de vulnerabilitat flagrants per nivell de renda baix i tota una sèrie de factors que fan molt complicada a vegades la gestió de la realitat. No? I quan la sentia i que comentaven això de la proximitat, no? Curiós que des de que les xarxes socials gairebé que de forma virtual generen un espai relacional tan o més gran que el propi espai públic, no? L'espai en el que habitualment ens trobem la gent, a la fleca, a la porta de l'escola quan portem els nostres fills o les nostres filles, al supermercat, és a dir, aquest espai ocupa cada cop més estona del que és la nostra gestió. No? Jo tinc el canal de Facebook i el que seria la part de... Ja no el que es comenta obertament, eh? Després estan els grups de WhatsApp que juguen a vegades de manera molt, molt tendenciosa i esbiaixada en qüestions greus en les grans ciutats que són de gravetat, com la seguretat ciutadana, com d'altres qüestions, molt polititzats, amb un determinat enfocament. No parlo d'això, sinó de la gestió directa que jo faig, per exemple, del meu canal de Facebook, no? El que t'envien directament. Clar, a vegades contrastem hi ha més entrades gairebé que a l'OIH, amb l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania, no? Per aquesta proximitat amb la qual habitualment treballem. No? Llavors, clar, t'acabes adonant que hi ha moltes coses en comú, no? És a dir, en el moment en què, malgrat les diferències, evidentment, òbvies del volum de població, no? Però segur que si comparéssim, allò féssim un histograma del tipus de demanda que es rep en una ciutat de 120.000 habitants pels veïns i les veïnes que s'adrecen directament a l'alcaldessa amb les vostres, potser la majoria són molt semblants, eh? Tenen a veure amb el tema de la recollida de les escombraries, amb la neteja de l'espai públic, amb la petició d'una sala per fer una activitat, és a dir, que tenim moltes coses en comú i el més important per mi és que tant en els municipis grans, salvant grans o mitjans, no? Perquè gran és Barcelona o Hospitalet, no? Però grans mitjans tenim una cosa que crec que ens ha canviat molt i té parts positives però també negatives i que les hem d'analitzar amb cura i també amb l'expertís de la part de la ciència política, que és aquesta proximitat, quines derivades pot tenir en relació al tipus de ciutadania que estem fomentant. És a dir, a vegades hi ha certa tirania en la manera en què els ciutadans i ciutadanes, no? I ho deia la Rosa, no? Que a vegades els has de dir, escolta, ara estic en el meu temps lliure i també tinc dret com a càrrec públic a tenir una estona per ocupar-me de les meves qüestions, no? I la Georgina també ho comentava, crec. I el tipus d'immediatesa que se'ns demana perquè precisament hem donat una molt bona resposta des del que seria la proximitat, no? Des de lo local. I això també hem de saber com reconduir-ho i gestionar-ho perquè no acabi sent
totalment contraproduent, no? Tant en els municipis petits com també en les realitats metropolitanes. No? Aquesta era l'aportació que, quan la sentia amb ella, es deia, ui, doncs a mi també em passa i gairebé som moltíssimes persones, no? Bé, moltíssimes gràcies. Abans de donar pas a altres preguntes que hi ha en el xat, que apunten a elements més globals, a mi, per no perdre el fil també que estàvem estirant ara de relació amb la ciutadania i participació, m'agradaria preguntar, fer una pregunta jo, i preguntar relativament breument, que em poguessin dir les tres participants, si algun altre municipi relativament petit, de menys de 5.000 habitants, alguna regidora de participació, alguna alcaldessa els hi preguntés, què m'aconselles en relació a la participació ciutadana? Tens algun consell per donar-me? La Georgina ja apuntava de fer i complir-ho, però no sé si tindríeu breument alguna qüestió per apuntar o algun consell per donar a partir de la vostra experiència. No sé si, Mari Pau, vols començar tu. Bueno, nosaltres aconsellar, com a participació en general, comencem amb aquesta legislatura, és el primer any. El que sí que vam aportar ja són els pressupostos participatius. I el que crec és que el consell que ens podem donar a nosaltres mateixos, i no sé si a la resta també, és el rigor quan fem alguna cosa. O sigui, que la gent trobi que el que estàs fent no és per amiguisme, això per començar, que és seriós i que has de poder dir sí o no. Perquè aquí és quan crec que, encara que no siguin vots polítics per l'any següent, no? A vegades ens confonem. Penso, jo parlo des dels pobles petits i el que he copsat, no? Que la participació pot ser, o la gent ho pot entendre per això mateix que deia abans, no? Que no hi ha una educació en aquest país, no? sobre el tema de participació. I llavors el fomentar això pot adonar això que deia la Núria, no? Que la gent s'ho prengui, no? com una tirania, no? al polític, no? d'agafar-ho, perquè com que tu em dius que ets molt participativa, no? això per exemple, amb un ple va sortir, no? És que ser participativa no vol dir, no? que tot és jauja, no? Vull dir, sobretot rigor i eficiència quan presentem qualsevol. Llavors penso que s'ha de fer a poc a poc. Nosaltres hem començat ara amb els pressupostos participatius, que és un recurs del catàleg que hem instat, perquè necessitem aquesta participació i creiem realment en la necessitat de que els pobles es cohesionin i creixin una mica més des de la mà de la participació. I aquest és el nostre rigor i eficiència i saber dir no o sí, no? I poder explicar-ho tant per nosaltres mateixos com per la ciutadania. Moltes gràcies. Rosa Maria? Bé, nosaltres també vam, la legislatura passada ja vam començar també amb la Isabela, que ens va ajudar amb tot el que eren els processos participatius. Vam començar amb un edifici que hi havia per veure què es volia fer, que la veritat la gent va estar molt contenta perquè era la primera vegada que se'ls preguntava sobre alguna cosa a fer al municipi. Hem fet pressupostos participatius el 2018 i el 2019. El primer any va ser un desastre perquè la veritat la gent no sabia com fer-ho, no ens vam explicar bé i no va funcionar gaire, però l'any passat sí. Ara tenim una campanya que és sobre els nous gegants. Estem fent uns gegants nous i aleshores entre nosaltres hem triat, vale, entre tot el poble, quina volia que fos la imatge, el nom, com van vestits, tot. I jo crec que són coses que ajuden molt a la gent a sentir-se a part del municipi, no? Del poble. També veig que a vegades hi ha un excés de voler participar. Això ho veig molt a l'oposició, no? Qualsevol cosa que diem, l'equip de govern, això ho hem de fer un procés participatiu. Dius, home, poder, procés participatiu és una cosa que necessita un temps, que has de ser coses concretes, i la resposta que pràcticament sempre dic és que hi ha un procés participatiu molt, molt important, que és cada 4 anys. Nosaltres també donem, expliquem a la població el que volem fer i el que no, i aleshores ens voten. I això no ho podem oblidar. Vull dir, sí, hi ha la participació ciutadana, perquè considero que és importantíssim, com a ciutadà ho penso, però com a alcaldessa també,
però amb rigor i sabent el que es pregunta, quan, i sobretot el que dèiem abans, que després es porti a la pràctica. No pots fer processos participatius i després no fer-los cas. Moltes gràcies. Georgina, vols afegir alguna qüestió? Sí, bé, nosaltres a Sant Salvador, l'antic equip de govern ja havia impulsat els pressupostos participatius, si no m'equivoco fa ja 6 anys que es fan. I una mica el que nosaltres vèiem és que la gent no sabia què implicava en aquest sentit uns pressupostos participatius, que anaven i votaven, però moltes vegades els projectes que s'havien votat, doncs que després eren molt difícils de dur a la pràctica, i crec que és el que parlàvem, no? D'aquesta necessitat de que el que es faci doncs pugui després veure's en resultat, perquè si no la participació queda en paper mullat en aquest sentit. Nosaltres tenim a Sant Salvador, també anteriorment s'havia creat el Consell de la Vila, que era una forma més de buscar la participació de les entitats al municipi i dels mateixos ciutadans a l'Ajuntament. L'únic que hem vist que aquest Consell de la Vila doncs, tenia com molta ingerència municipal, és a dir, per nosaltres un Consell de la Vila, un procediment de participació d'aquesta índole, doncs ha de ser independent, no? Ha de poder, té un president, té un vocal, té un secretari, ha de prendre les seves decisions o ha de fer les seves propostes i traslladar-les a l'equip de govern com a forma de participació de les entitats culturals en aquest sentit. I el que ens trobem és que ells sempre havien estat marcats per la línia que des de l'Ajuntament se'ls hi marcava, no? I ens està costant molt deslliurar la participació ciutadana del que l'Ajuntament vol o del que l'Ajuntament marca que s'ha de fer. Nosaltres busquem doncs, que la participació sigui més en aquest sentit, en el Consell de la Vila, doncs, a proposta i a decisió d'aquest grup que així està format, que de totes les entitats del municipi que vulguin participar, i no tant de la proposta que vulgui fer l'Ajuntament en aquell moment. No? Crec que encara ens queda molt per treballar i que hem d'intentar això. No? Crec que el Consell seria intentar deslliurar la voluntat de l'Ajuntament o de l'equip de govern en el que vol fer del que és la participació a nivell ciutadana. Sempre demanaràs coses que creus que es poden fer, no? Però donant aquesta llibertat de participar i no només d'imposar el que realment acaba el puguem fer com a equip de govern. Moltíssimes gràcies. Hi ha diverses preguntes i aportacions i si us sembla, per no allargar-nos massa i també per donar temps a que es pugui presentar l'informe al professor Quim Bruguer, que hi hagi una mica de debat després, i per mantenir la finalització del seminari a l'hora que havíem previst, si us sembla, en lloc de fer un format de pregunta-resposta, ara podríem fer una ronda on en Sergi, l'Anna, la Carola i la Sílvia poguessin fer les seves aportacions o les seves reflexions, que la Georgina, la Rosa i la Maria Pau diessin una mica, responguessin a les preguntes on es trobin més còmodes, i així clouríem aquest primer bloc. Per tant, comencem, Sergi, tu mateix. No se't sent. No. Ara em sentiu? Ara. Sí? Va, des del cascos i ara no se sentiré jo. No, res, jo anava més en un context de veure com visualitzaven el futur plantejat en un escenari. És a dir, és evident que els municipis petits han superat molt millor el tema del Covid-19. Els nostres habitatges més amplis són molt diferents que el context en què ha viscut gent en entorns més tancats. El veïnatge, la relació de veïnatge ha funcionat molt i molt bé. És a dir, tots quan algú detectava una problemàtica de seguida es posava en context i per tant s'hi podia donar una solució. I per tant això, el que vaig percebent jo és que
sobretot la gent que s'ho pot permetre perquè treballa des de casa o altres àmbits, estan veient que la situació de treballar en un context amb un habitatge més reduït o amb un altre habitatge on pots veure des de casa doncs, moltes vegades doncs, un espai verd, està condicionat. I ens comença a arribar unes certes demandes de trasllat de determinada gent d'entorns més urbans cap a altres entorns. No? Llavors, la meva pregunta era de dir, no visualitzeu que això ha de ser un element de treball amb els nostres veïns, veïnes, per establir unes sinergies col·lectives que puguin anar cap amunt i que es vegi que el futur, aquest futur, que no sé si s'escriurà amb mesures de més distància també, de no haver-hi concentració de llocs de treball en determinats llocs, sinó que sigui una redistribució més sobre territori, una redistribució també de l'administració pública que no estigui concentrada doncs, a la gran ciutat, com ha de ser aquest model de vivenda en què es pugui treballar. És a dir, tots aquests elements, que segurament són difícils i que ens els hem de fer primer nosaltres, però també copsar una mica quina és la sensació, la percepció que tenen els nostres ciutadans, perquè jo em quedo amb aquesta, però tampoc no sé si és ben bé la real. I que aquí potser ens venen els escenaris de futur, no? No ho sé. La pregunta és, veieu que aquest pot ser un dels escenaris sobre els quals hem de discutir, perquè el tema dels pressupostos participatius està bé, etc, però són de continguts d'una petita part del nostre pressupost, però que no sé si generarem molts canvis o la societat continuarà, deixarem que ens la vagin fent, o nosaltres volem produir aquests canvis controlats. La Georgina ens parlava de la dependència de les capitals de comarca. Dius, sí, però potser hem de crear una ciutat-comarca, no? És a dir, que tot sigui concèntric i que no estigui lligat tot a un sol lloc. La meva pregunta és dir, si aquest es veu com un planteig de futur o simplement és circumstancial? De un moment. Perdoneu, No, no. Però, moltes gràcies. Sergi Vilamala, soc alcalde de Masies de Voltregà, a Osona. Abans, quan parlava la Georgina del context, nosaltres tenim un equip d'hoquei potent, que ens dona molt context social, institut, escola bressol. Nosaltres hem intentat que no fos la dependència de serveis cap a altres municipis, sinó que nosaltres els tinguéssim. Això ho hem aconseguit i hem aconseguit arrelar. Ara bé, veig aquesta nova situació, no? No sé si això que dèiem, els pobles petits han viscut millor la situació del confinament, si això ens condicionarà o no i si nosaltres hem d'intentar donar aquesta veu perquè no ens ho facin des de dalt. Aquest seria una mica el context. Moltes gràcies, Sergi, per les teves aportacions i les teves preguntes. Ara donaríem, com deia, acabarem de fer aquesta ronda i finalment, breument, si us demano ara una mica de brevetat, tant els que feu les preguntes com que les acabareu responent. Doncs, com deia, seguim la ronda. Anna Brunzó, tu aportaves també una qüestió aquí al xat, si la vols aportar ara de viva veu. Hola, no sóc l'Anna Brunzó, sóc l'Anna García. No sé si l'Anna ha fet una altra... No passa res, no he posat el cognom. No sé si l'Anna Brunzó ha fet una altra aportació, em sembla que no. Ha sortit molt aquesta reflexió no, de la riquesa i la proximitat dels municipis petits i el contrapunt, no, la mancança que tenen sempre de recursos humans i de mitjans tècnics i una de les propostes era aquesta cooperació interadministrativa i el foment de les polítiques participatives. Des de la Diputació, no, amb una visió una mica egoista, quasi que aprofitaria la benentesa per preguntar com podem millorar aquesta cooperació per fer-ho possible. Aquesta cooperació interadministrativa, em refereixo a Diputació i Ajuntament, sobretot en els municipis petits, perquè a vegades ens centrem molt en donar resposta no, a demandes concretes, en com fer una política participativa, un procés concret. I ara potser la pregunta aprofitaria per fer-la en el com hauríem de fer, no? Com hauria de ser aquesta relació i aquesta cooperació per poder donar millors respostes
els municipis, sobretot els petits, que són els que normalment tenen més mancances. Ja està, fins aquí, gràcies. Molt bé. Anna, la Sílvia Garrido. Hola a tots. Sí, jo el que havia passat en el xat una miqueta és que jo sóc alcaldessa de Dosrius, és un petit municipi de 5.481 habitants, però tenim la dificultat de que tenim 40 quilòmetres de carrers i tres nuclis de població separats entre si uns 4 quilòmetres. I el que sí que hem vist, evidentment, a part de les coses mancances que tenim, les febleses que tenim en quant a el que és la llunyania, vull dir, la distància entre els nuclis de població, és que la població, els veïns, han funcionat com un poble, com els que es feien abans. Els mateixos veïns, al començament de la confinament, es va proposar i persones que havien vingut a viure en el municipi, sobretot de ciutats grans, doncs, bueno, es va proposar de fer un grup per ajudar i si a algunes persones els falta medicaments, i, bueno, es va crear el grup de voluntaris, cap problema. I nosaltres estem molt contents de que no s'ha fet servir durant tots aquests mesos de confinament perquè els veïns s'han cuidat dels seus veïns. I si algú li feia falta, quan baixaven a comprar, que eren gent gran, i tenien que pujar-los el pa, les fruites, les verdures, vull dir, ni els fills s'han tingut que ocupar massa del dia a dia de les seves famílies quan vivien fora del que era el nucli de població. Nosaltres estem molt contents, la veritat, és per nosaltres és recuperar una miqueta allò que és, el que és el poble d'abans, no? De que la gent es coneix, que la gent s'ajuda i, evidentment, jo entenc que la dificultat que s'ha tingut en poblacions grans, vull dir, no l'hem tingut en els pobles petits. Tenim altres mancances, i, bueno, però aquesta, precisament en aquests moments, per nosaltres és una gran fortalesa. Bé, moltíssimes gràcies. Doncs ara ja faríem la última ronda entre les alcaldesses i la regidora participants. Per tant, no sé, Georgina, tu mateixa, vols afegir alguna cosa a partir del que han dit o del que s'hagi estat debatent? Sí, bé, estaré breu. En relació amb el que deia el Sergi, sí que penso que és veritat que tots els pobles petits doncs, hem tingut aquesta facilitat de poder viure i que no ens hagi afectat tant el confinament com a ciutats grans. I crec que hem d'intentar, això és una opinió personal, seguir mantenint aquesta independència de les grans ciutats pel que fa als serveis, tot i que moltes vegades això ens implicarà en comunar-nos entre nosaltres per poder, doncs, poder oferir aquests serveis que d'una forma individual no podríem oferir, perquè al cap i a la fi és el que parlàvem, no? Que la gent busca els pobles per aquests beneficis que, per exemple, com ara, com una crisi com el Covid, han tingut les persones que vivien a aquests petits municipis, o no tan petits, en aquest sentit. I pel que feia a la Sílvia, jo entenc molt bé el que comentes del voluntariat, perquè aquí a Sant Salvador ens ha passat una mica el mateix. Vam engegar una línia de voluntariat, sobretot pel que fa a la gent gran i des del centre de dia que tenim al municipi. I sí que hem treballat, sobretot això, no? Buscant gent gran i les necessitats que podien haver-hi de famílies amb dificultats, però també ens ha sorprès molt gratament que molta d'aquesta gent, doncs ells sols, com a veïns i com a comunitat, doncs s'han ajudat entre ells i han treballat conjuntament per no haver de dependre de no només dels voluntaris del mateix ajuntament. I jo crec que això és un gran valor a tenir en compte, que en ciutats grans és molt més difícil i que en pobles petits, no tan petits, estàs parlant de 5.000, jo de 3.000, doncs que aquesta gent ha pogut trobar aquestes confluències per poder treballar conjuntament i de posar-ho fàcil als seus veïns i veïnes. Moltíssimes gràcies. Rosa? Sí, bueno, una mica el que ha dit el Sergi. Jo crec que el tema de la Covid el que ens ha portat, a més de veure que els pobles es viu millor guanyant aquestes coses, és ens ha ensenyat a nosaltres també a que ens podem reunir online, a que es pot treballar online, ja et dic, i parlo com a alcaldessa. Realment, a vegades, vas a reunions
a Igualada, que estàs més estona entre que baixes, aparques, no sé què, vull dir, estàs a la reunió, és mitja hora i cap a casa. Pues això també ens ha ensenyat a nosaltres a que el temps té un cost i que podem fer online moltes coses. A més del teletreball, la gent ha après també a teletreballar des de casa i bueno, ha après, estem aprenent tots plegats, perquè això del teletreball també té les seves complicacions. Nosaltres som un poble molt petit, depenem molt de Calaf, que és la població que tenim més propera, 4 quilòmetres, que té uns 3.500 habitants, i bueno, ja tenim l'institut, tenim la llar d'infants, el CAP, el centre de dia, tot ho tenim allà. O sigui que hi ha coses que, com a poble petit, petit, no puc donar resposta. Després, el tema de l'Anna que deia, com s'hauria de treballar amb l'administració com a poble petit. Penso que la Diputació hauria de ser molt més àgil o més permissiva amb els pobles petits, perquè realment quan demanes un recurs la informació que has de portar és la mateixa, tinguis 350 habitants, 5.000 o 20.000. I a nosaltres ens ho complica molt, perquè moltes vegades la persona que tinc al despatx o jo hem de fer els informes tècnics i tot això, i evidentment no en tenim ni idea. Sí que és cert que tu que ets a la Diputació, la persona de referència t'ajuda, tot el que vulguis, però ja perdem una de temps, que a més és que quan ho enviem després no ho acabem de fer bé. Hi ha molts recursos que se'ns deneguen perquè la part tècnica no està ben feta. Si la vols fer ben feta, el que has de fer és agafar un tècnic i aleshores li has de pagar les hores. Saps? Vull dir, és tot una mica difícil per nosaltres. Després també el tema de els recursos que se'ns dona, no? Ara que ha sortit precisament el de camins, doncs, poder nosaltres no tenim camins, però aleshores perdem uns diners que potser sí que podríem aprofitar per unes altres coses. Saps? Vull dir, poder hauria de ser més, mira, penso jo, tenim aquests diners, a tu què t'agradaria fer, presenta'ns un projecte que t'agradi i a veure com ho podem gestionar, una mica això. I bueno, i a la Sílvia, que me n'alegro molt que el tema dels voluntaris no hagi funcionat. Això vol dir que ha anat tot bé. Maria Pau. Bé, jo crec que les alcaldesses ja ho han dit una mica tot, no? El que sí que voldria puntualitzar una mica és quan el Sergi ha comentat, no?, dels escenaris controlats, dels serveis als pobles, no? Sí que és veritat que hauríem de treballar una mica perquè no estiguessin tots els serveis centralitzats. Realment, tendint, no?, ens omplim la boca, no?, de parlar, no?, del municipalisme, de la riquesa del municipi en si, però la mateixa administració posa els serveis centralitzats, tant en capitals de comarques, fins i tot fins a Barcelona, no? Llavors, sense tenir en compte els petits municipis, la distribució del territori i amb moltíssima falta també d'infraestructura, no? Llavors, això, suposo que això ens crea un problema, que és el que parlem sempre, no? Si acabarem, no?, desapareixent els petits municipis pels altres, no? Llavors, penso que el que hem de fer és treballar des dels municipis petits, però també tant la Generalitat com diputacions, consells comarcals, no centralitzant tots els serveis, perquè segurament a vegades no cal, no?, en una capital de comarca o en la mateixa Barcelona. Bé, doncs, moltíssimes gràcies a totes tres. Crec que ha sigut un debat ben enriquidor, on hem tocat gairebé tots els àmbits d'oportunitats i reptes dels petits municipis, com ara suposo que apuntarà una mica en Quim parlant de l'informe que vam fer. Només això, agrair a totes les participants i deixeu-me dir que quan veiem tots aquests servidors públics, càrrecs electes, parlant d'aquesta manera dels seus municipis, jo moltes vegades els dic als meus estudiants de Ciències Polítiques que si en lloc de fixar-se tant en altres àmbits es fixessin més en el món local, veurien que la política sobre voluntat de servei es reconciliarien amb la política, no? De vegades que té tan mala premsa i veiem que hi ha tantes altres perspectives. Per tant, gràcies per la feina que feu, gràcies per haver participat en aquest seminari i ara ja donem pas al següent bloc. Bé, bon dia. Doncs
Bueno, ara toca presentar com un treball més acadèmic, tot i que està bé que tingui un espai més breu, fins i tot hem volgut fer-ho al revés del que fem normalment, que és ficar l'acadèmic primer i després les experiències, perquè on sempre s'escurcen les experiències i s'allarga el treball, no? I en aquest cas intentarem fer-ho al revés. He trobat molt interessant doncs, això, començar escoltant les experiències i escoltant aquestes opinions més des del terreny. Per tant, jo tampoc explicaré massa detall a l'estudi, sinó faré unes reflexions generals. Tinc una presentació que estic dubtant si posar-la, ja la veuré ara una mica sobre la marxa per poder fer una presentació breu i també tindre un temps per si teniu alguns dubtes. D'entrada, dir-vos que aquest treball és un treball que no hi entrarem, però que té una base empírica. Hem fet treball de camp a Calldetenes, a Cardona, a Castelldesol, a Puig-reig, a Santa Susana, a Subirats, a la Torre de Claramunt i a Ullastrell. És un treball que acaba tinguent més de 100 pàgines, per tant, us el podem passar. I no cal ara que l'expliqui, qui li interessi, us el podem passar. I la segona cosa és que prèviament en vam fer un altre en municipis de comarques de Girona, on també vam fer un treball més empíric, amb Sant Joan les Fonts, amb Verges, amb la Jonquera, amb Sils, amb Sant Pere Pescador i amb Ribes de Freser. Dic això perquè, bueno, primera que si els voleu us podem proporcionar aquests informes i perquè també vull subratllar que és un treball que, tot i que jo ara faré una mica de divagació sobre el tema, però que es basa en casos empírics on hem fet entrevistes i on hem mirat algunes de les dinàmiques de funcionaments d'aquests, entre cometes, petits municipis, perquè algú també ho ha dit, això de petit municipi, què vol dir? 300? 3.000? 10.000? Això és molt, molt complicat d'escatir i de clarificar. I, de fet, segurament la primera conclusió amb la que arribes és que parlar de petits municipis és una cosa bastant indefinida, perquè entre aquests petits municipis n'hi ha de molts tipus. I són molt diferents entre ells. I probablement això que no li donem prou subratllat és el que els fa especialment rics, que siguin així de diversos i així de diferents, que tinguin, per tant, ara ho deia la Rosa, capacitat de dissenyar els seus propis projectes, que en un cas poden ser camins i en un altre pot ser una altra cosa. No hem fet un estudi comparatiu, però també es detecten diferències, no?, entre els municipis de comarques de Girona, aquests petits municipis, i els de Barcelona. De vegades, per la relació amb Barcelona com a capital o amb l'àrea metropolitana més en general, per les relacions amb altres institucions, per les pròpies composicions socials. Girona, sobretot en algunes comarques, és la segona província amb un percentatge d'immigració no comunitària més alt, i això també es nota en els petits municipis i no es nota tant en els petits municipis de la província de Barcelona. Per tant, primera cosa que volia dir, això dels petits municipis és una etiqueta, però al seu darrere hi ha realitats molt diferents, molt diverses, i també amb dinàmiques diferents. No? Segona cosa, aquest és un debat també ja molt, molt clàssic. No? És un debat que de fet, hem abordat poc, perquè fixeu-vos que en el nostre país tenim, si agafem la franja dels menors de 5.000, gairebé el 80% dels ajuntaments estarien en aquesta franja. Però, en canvi, pràcticament no tenim ni estudis sobre què passa en aquests municipis, ni tenim un coneixement de detall, ni ells mateixos, òbviament, tenen la capacitat de vegades de documentar i explicar què és el que funciona. Per tant, teníem també una mica la sensació de que és una mena de forat negre que tenim en el país, però que no sabem molt bé com funciona. Hi ha una reivindicació, no?, també del petit municipalisme, però fixeu-vos que contrasta
amb una reivindicació també, ho heu dit, de vegades de recursos i capacitats per a aquests petits municipis. No? Què vull dir amb això? Durant l'estat de benestar, els municipis en el nostre entorn europeu es van dotar de molts recursos, competències i capacitats per tindre una incidència efectiva amb la capacitat d'incidir en el benestar de la seva població. No? Però hauríem també de recordar que per dotar els municipis de totes aquestes capacitats es van fer reformes del mapa municipal que van reduir molt el nombre de municipis. Perquè és jo crec, evident que si el que volem és un municipi que tingui molts recursos, molts tècnics, molt personal i molta capacitat, i moltes competències, si voleu, doncs probablement els petits municipis, llavors sí que jo m'afegiria a dir que no tenen futur. Perquè no té massa sentit pensar en que un petit municipi doncs, hagi de tindre doncs, no sé, un camió d'escombraries, doncs, segurament que perquè per raons d'escala això no surt. No? Però sempre hi ha hagut un debat, no? I el petit municipi ha estat sempre més a prop de la democràcia, de la participació, de la política, i el gran municipi, hem dit, està més a prop de la gestió, de l'eficiència, del desplegament de polítiques. Hi ha un article d'un politòleg anglès dels anys 80, que tenia un títol preciós, que de fet va ser la primera vegada que jo em vaig començar a interessar en aquestes coses, que era Big is efficient, small is beautiful. No? Vol dir, allò gran és eficient, allò petit. Bueno, vosaltres ja ho heu explicat, té la virtut del cuidar-nos, de la proximitat, de tots aquests elements. No? També els grans acaben de vegades tinguent una realitat molt específica. No? També darrerament tenim el llibre de Barber, no? Sobre, no recordo exactament el nom, però alguna cosa així, quan els alcaldes governin el món. No? I defensa aquesta idea de que els alcaldes han de governar el món i diu, ho expresso de forma una mica anecdòtica, però el llibre ho diu, quan es reuneixen els presidents dels estats, no? per abordar els problemes del món, no aconsegueixen mai ni entendre's ni gairebé interactuar perquè és molt difícil i cadascú té les seves lògiques. Diu, en canvi, quan es troben alcaldes de ciutats del món, de seguida es posen d'acord perquè tenen un llenguatge, unes preocupacions de proximitat que fa que la realitat se'ls imposi i acabin avançant a l'hora de fer propostes. No? Per tant, tenim una realitat desconeguda, una realitat molt diversa, i un debat històric sobre el tamany, la grandària dels municipis i què han de fer. No? Com vam començar a fer aquests estudis que us deia? Bueno, doncs, en primer lloc, preguntant-nos com havien reaccionat els petits municipis en el seu moment davant de la crisi del 2007-2008. No? I si realment des dels petits municipis, que formalment no tenen competències i tenen molt pocs recursos, havien, des de la proximitat, donant resposta a les preguntes, als problemes de la gent. No? Una pregunta similar a la que ens podríem fer ara amb la pandèmia i que d'alguna forma també ha sortit en el debat. No? La pregunta genèrica és, davant d'un món molt complicat, molt incert, molt global també, els petits municipis tenen alguna cosa a dir interessant? No? La nostra resposta, almenys en termes d'hipòtesis, era... Home, si del petit municipi allò que esperem és muscle, si del petit municipi allò que esperem és que faci moltes coses de manera eficient i no sé què, òbviament el petit municipi no té massa sentit. Però, en canvi, sí que podem esperar del petit municipi, deixeu-me que ho digui amb aquesta metàfora, no? Poc muscle però molt cervell. Un cervell que fins i tot, penso que una de les alcaldesses ho ha dit al principi, no? La proximitat ens dona coneixement, no? Ens dona aquesta capacitat d'entendre la realitat des de la proximitat. No? I també ho deia la Rosa, doncs, al final amb el que ens deixin a nosaltres expressar-nos. No? Això, fixeu-vos que recull una cosa que és un dels temes que més surten al text, però que ara no m'hi allargaré, el tipus de relacions que s'estableixen, per exemple, amb les instàncies supralocals. No? Han de ser només, no? De que els de dalt ens diguin què hem de fer,
o han de ser que parlem els de dalt i els de baix sobre el que hem de fer conjuntament. Són dues maneres diferents d'establir els espais de col·laboració o de treball conjunt. No? Per tant, la nostra hipòtesi serà que els petits municipis sí que són espais que poden donar resposta als reptes del segle XXI, perquè els reptes del segle XXI ens reclamen més intel·ligència que no pas eficiència, ens reclamen més cervell que no pas muscle, que això ja el podem aconseguir d'altres maneres. No? El que passa que en segon lloc ens preguntàvem, no?, amb aquests estudis, però bueno, això que és una hipòtesi, a la pràctica passa, i aquí els resultats són més ambivalents. No? És cert que aquests petits municipis estan sent capaços de donar respostes intel·ligents, innovadores, en els reptes que els ha suposat doncs, la crisi, que els suposa tot aquest context del segle XXI. I aquí la nostra resposta, per també resumir-la molt breument, era potencialment sí, a la pràctica no tant. A la pràctica els costa molt més que això sigui veritat. No? Perquè deixo una mica al marge, ara anava a posar una imatge, però em penso que deixaré el PowerPoint perquè si no, no us deixaré temps per comentar alguna cosa. No? Fixeu-vos, per què dèiem que potencialment sí que són espais perquè això es produeixi? Per coses que vosaltres heu dit de forma molt intuïtiva, no? Perquè són el que anomenem entorns naturals d'innovació. No? Per què es caracteritzen aquests entorns naturals d'innovació? No? I ara utilitzo un llenguatge més tècnic del món de la innovació. No? Diu, bueno, doncs aquests espais haurien de tindre algunes característiques. No? Per exemple, a partir del reconeixement del problema, a partir del reconeixement del fracàs a l'hora d'abordar determinats problemes o determinades situacions. Això en el petit municipi li surt de forma natural, perquè està tan a prop dels problemes, ho explicàveu vosaltres, també dels municipis mitjans i fins i tot grans, no? Hi ha una proximitat tan elevada als problemes que els costa molt amagar-los sota la tendència de les grans organitzacions a tindre més solucions que problemes. No? Les grans organitzacions el que són estructures que articulen respostes a problemes. En canvi, el petit municipi, que de vegades no té aquesta estructura per articular aquestes respostes, el que sí té són molts problemes, molts problemes concrets i específics. I aquest és un bon punt de partida per a la innovació. Una segona característica que es demanen aquests espais d'innovació és que tinguin una capacitat de mirar panoràmicament la realitat sobre la que volen operar. O dit d'altra forma, que no es perdin amb els detalls. Clar, fixeu-vos, ho dic d'una forma una mica ràpida. Precisament perquè en el petit municipi no teniu tècnics, no teniu despatxos, no teniu capacitat, no teniu no sé què, doncs teniu molt poca predisposició per perdre-vos amb els detalls de les accions concretes. En canvi, el que sí teniu és una mirada molt conjunta i panoràmica del que és la realitat del vostre entorn. No? Alguna gent en les entrevistes que fèiem, no?, pel treball ens deia, quan vas a Barcelona, per dir-ho d'aquesta manera, no vull allò desacreditar ningú, però quan vas a Barcelona et parlen de participació, et parlen de treball en projectes, et parlen de treball en equip, diu, aquí d'això no en parlem, perquè de fet no forma part del nostre llenguatge quotidià, però quan ens ho expliquen, diguem, doncs això és el que fem aquí de forma natural. Són espais on la transversalitat es dona de forma absolutament natural, perquè la gent es coneix, perquè hi ha relacions, perquè no existeixen estructures tan segmentades, el que sigui. No? Per tant, són espais proclius que es produeixi aquesta mirada. També es diu, tercera característica, no?, dels espais d'innovació, haurien de ser espais d'hibridació, de barreja. Això ens acosta ja als temes més directament vinculats a participació. No? Haurien de ser espais on fàcilment els diferents es trobin i puguin parlar, i puguin participar, i puguin construir respostes. Amb el llenguatge més estricte de la innovació,
diguem, són espais de coproducció, no? Són una mena de laboratoris, no? Un ajuntament petit, si voleu, s'assembla amb aquesta cosa que està ara tan de moda, que són els laboratoris d'innovació, no? Que són espais informals, no? Una cosa que després també surt molt en els estudis sobre la participació en l'àmbit dels petits municipis. Són espais de barreja, on hi ha gent diversa, espais molt orientats a resoldre problemes concrets, espais on l'experimentació es pot dur a terme perquè és molt senzill passar de la teoria a la pràctica, no? del debat a la pràctica. Per tant, en definitiva, no m'allargo més, potencialment són espais on la participació, la transversalitat, la interacció, la proximitat als problemes els doten de molta capacitat per abordar problemes. Però hem de creure amb els ajuntaments i amb els ajuntaments petits. També hem de creure que no són menors d'edat, que no són nens i nenes petites que han d'estar que han de tindre una tutela i els hem de dir què han de fer, sinó que són gent que té molta saviesa al voltant de la realitat amb la que treballen i que, per tant, poden utilitzar-la per respondre a problemes importants i per dissenyar projectes. Altra cosa és que, de vegades, això no ens ho acabem de creure ningú, ni els de dalt, ni els dels mateixos ajuntaments, ni la mateixa ciutadania, i quedem amb certes derives. No? La tercera cosa que volia comentar és vinculada amb allò que deia. Bueno, existeix aquest potencial, però no sempre s'aprofita prou. No? Llavors, aquí utilitzàvem també un concepte, que és el de no només necessitem un entorn, un context que afavoreixi la innovació, sinó que necessitem també que hi hagin el que nosaltres anomenàvem motors de la innovació. És a dir, empentes, estímuls, coses que facin que aquest potencial sigui aprofitat, que es materialitzi. No? I aquests motors tenen un denominador comú, que jo crec que vosaltres també l'heu anat repassant a les vostres intervencions, que és que aquesta empenta, bueno, ho heu dit en part, i en part no, aquesta empenta, des del nostre punt de vista, no són pressupostos, no són més tècnics, no són més recursos. Aquesta empenta són més i millors relacions, no? La capacitat relacional, no? Amb administracions supralocals, amb els consells comarcals, amb les diputacions, amb Europa, amb la universitat. No? Per tant, els petits ajuntaments potser no tenen molta capacitat, però poden establir relacions amb institucions que les ajudin a veure-ho des de dalt. Que els inspirin, que els donin idees. Començo per la universitat. La universitat fa anys i panys, potser no ho ha fet mai, que no ha dit res que li interessi en els petits municipis i en els grans poca cosa. No? Per tant, aquí tenim un problema que no és només dels petits municipis, no? Però quan us deia no hi ha ni un estudi, no hi ha cap capacitat, bueno, doncs probablement aquest motor que tindria interès, no? Perquè potser els petits municipis esteu ficats en el vostre dia a dia, i la universitat pot tenir un paper de mirar-se una mica més des de dalt i ajudar-vos, inspirar-vos a fer coses. Doncs això la universitat no ho fa. Per tant, aquest motor està gripat, no? I per tant no funciona. En els treballs, i aquí també hi ha diferències entre Barcelona i Girona, es valoren una mica les relacions amb els consells comarcals, que en el cas de Girona són molt i molt propers, en el cas dels municipis de Barcelona depèn, i de vegades, en canvi, en els municipis de Barcelona el paper de la Diputació és més rellevant que en el cas també per la pròpia estructura de la Diputació. Les relacions amb la Generalitat es veuen com molt distants, la capacitat d'entrar en projectes europeus és molt escassa, per tant, aquestes relacions cap endalt, que serien inspiradores, existeixen projectes europeus sobre petits municipis, molt interessants, ho dic perquè no... La relació amb Europa hauria de ser també un àmbit de treball. No? Les relacions horitzontals, no? Les relacions amb altres. Si diguem que el 80% dels municipis de Catalunya són petits,
Us coneixeu entre vosaltres? Intercanvieu experiències? Formeu xarxes? Apreneu els uns dels altres? No? Ja no només mancomunar serveis, que jo crec que, òbviament, i això ho heu citat, és molt rellevant, però jo crec que més enllà de la mancomunació de serveis és que us parleu i aprengueu i genereu coneixement. No tots heu de fer el mateix. No? Deien a Sant Martí no fan el mateix que en un altre municipi, que és petit, però igualment es poden generar aprenentatges. No? Doncs bé, aquestes relacions horitzontals també estan bastant gripades, per dir-ho d'alguna manera. No? Hi ha la sensació, és que els ajuntaments tenen pocs espais, de vegades, de trobada i d'experimentació conjunta. Mm? Cap endins, no? Aquí també hi ha les relacions, això de vegades afecta més als municipis més grans, no? Posar en valor el coneixement que hi ha dintre de la pròpia organització, els recursos humans. Això els ajuntaments petits, com que en tenen poc i fan de tot, ho valoren molt. No? I finalment, amb el que subratllaré ara, no? Una miqueta més, les relacions amb l'exterior, amb la societat civil, amb la ciutadania. Tot això que hem articulat a través de l'etiqueta de la participació ciutadana, que és un element clau. És un element clau per generar respostes innovadores a aquests problemes complexes que tenim la societat i també els petits municipis. No? I és un element clau d'uns petits municipis que, des del nostre punt de vista, allò que els distingeix, no, ho havia dit al principi, no és la capacitat de gestió, sinó la proximitat, la interacció, el coneixement, la possibilitat de trobar-se i, si voleu, tot això forma part de la qualitat democràtica i de la facilitat per generar espais de debat públic i de participació. En l'estudi, sobretot, de Barcelona, després entrem una mica a analitzar com funciona aquesta participació en els petits municipis, no? I algunes alternatives de futur. No, no entro en l'anàlisi. Sí que es veu amb claretat que hi ha una aposta també pels petits municipis per la participació ciutadana i per aquests factors. També es detecta que són autocrítics, que reconeixen que molts dels instruments de participació ciutadana que acaben posant no sempre els hi acaben de funcionar, o que no ho veuen clar els resultats que han generat, o aquesta expressió de que ens costa molt, per això jo he fet la pregunta abans, de que el veí deixi de parlar del seu problema particular i es comenci a generar un debat sobre el poble o sobre la ciutat d'una forma més general. No? Al final, nosaltres proposàvem algunes idees en termes de conclusió, que també cito telegràficament, en un minut, i acabo, perquè ja hem parlat més del que volia. No? Dèiem, des del nostre punt de vista, els petits municipis no necessiten tantes eines i metodologies de participació com conceptes clars sobre de què estem parlant i què és això de la participació. No sé si sembla que sigui una cosa massa dels acadèmics, però crec que necessiten més teoria de la democràcia i de la participació que eines de participació. No? Per què ho dic? Perquè de vegades es nota una certa confusió, no? entre què és participació i què és enfortiment democràtic, com vinculem els diferents elements. Què és generar debats públics, que en diguem democràcia deliberativa, que no és el mateix que fer consultes o que fer democràcia agregativa. No? Que de vegades, deixeu-me que ho digui així, també us provoco així una mica, que estem tan obsessionats en fer pressupostos participatius que al final doncs el pressupost participatiu esdevé l'objectiu en ell mateix, però pot acabar ocultant els autèntics propòsits de millorar les relacions i la democràcia en aquell ajuntament. No? Jo crec que han de tindre les idees més clares i per una segona raó, no? que crec que aquesta també és molt, molt, molt rellevant. Perquè, de fet, la preocupació metodològica
de vegades acaba sent una mena d'interferència, perquè llavors les metodologies que els hi arriben sovint no estan pensades pels petits municipis. No? I són metodologies que potser serveixen o que han estat dissenyades a grans ciutats o àmbits més metropolitans. I els trasllats acaben... De fet, una cosa curiosa que acabem observant és que molts d'aquests petits municipis tenen en nòmina molts dels instruments clàssics de la participació ciutadana, els reglaments, els no sé què, els consells... No sé què. Però quan parles una mica amb la gent d'aquests municipis, o almenys aquesta, no tenim una mostra representativa, hem parlat amb uns quants municipis, la sensació és que allò ho tenen allà però no saben ben bé treure-li suc i acaben funcionant a través de formes molt més informals, formes molt més naturals de relació amb els veïns. No? De fet, jo crec que no només hauríem de clarificar conceptualment què és això de participació, sinó que en el donar menys importància a la metodologia hauríem de reivindicar la informalitat, la no procedimentalització de la participació ciutadana. També us estic provocant aquí a tots una miqueta. No? De fet, amb això s'assemblarien més als laboratoris d'innovació ciutadana, que són espais poc reglats, més espontanis, més informals. Per tant, una primera idea que volíem llançar per provocar. Una segona és que crec que han de polititzar la participació ciutadana. Aquesta és una idea que de vegades sona lletja, perquè polititzar és una paraula que desperta de vegades suspicàcies, no? Però el que fan els petits municipis és molta més política que administració, perquè no tenen recursos i capacitats per fer gestió administrativa. Per tant, el que ells estan fent permanentment és política. Com dèiem, Macià, política amb P majúscula i política que ens reivindica la noció de política. I, per tant, la participació jo crec que l'han de vehicular cap a decisions polítiques. No? No tant només parlar de qüestions de funcionament administratiu i de petites coses, sinó dels projectes del futur del poble, d'apostes, de polítiques públiques, encara que sigui a nivell petit. Això vol dir, ho havia dit abans, mirar de posar quota, de posar un topall en aquelles trucades constants que reben les alcaldesses i regidores que han parlat, o que reben també les alcaldesses de grans ciutats a través de Twitter o a través de Facebook o a través del que sigui, perquè això no és participació ciutadana. Això és un ciutadà que s'adreça a algú. Per això no en diguem participació ciutadana. El que hauríem de propiciar és una participació que fos més un debat públic. No? Bé, en definitiva, ja vull acabar, en aquests documents hi ha una part empírica de treball, de descobrir coses en aquests municipis i un intent de fer propostes que puguin explotar la seva capacitat. No? Perquè sí que potser en el segle XX, en ple període d'estat de benestar, el futur era dels grans municipis, perquè el que volíem eren grans maquinàries executores de serveis públics. Però jo crec que en el segle XXI el que necessitem són petits municipis que siguin grans pensadors de cap a on hem d'anar en temps de molta incertesa. I des d'aquest punt de vista, el món municipal en general és el món no tant dels grans serveis universals de l'estat de benestar, que òbviament els necessitem, però és el món de les petites decisions que requereixen d'una intel·ligència que sempre és col·lectiva i, per tant, sempre és participativa. No? Bueno, jo ho deixo aquí i tenim una estona també per comentar o fer preguntes. Al final, com que no he fet servir el Power, m'he desordenat una mica, però si no encara estaria a la segona transparència. Vinga, ho deixo aquí. Potser podem fer una roda amb les alcaldesses, la regidora, primer. Rosa o Georgina o Maripau.
Sí, ja començo jo. Bueno, jo em vaig, com que em vau passar l'estudi que vau fer, la veritat és que m'ha sigut molt útil, malgrat no sentir-me al 100% representada, per el que estic dient tota l'estona, pel número d'habitants, però sí que l'he trobat molt útil i et fa pensar moltes coses. Vull dir que jo crec que val la pena que el busqueu, ja ens han passat l'enllaç, i que li feu una ullada. I, bueno, per la més em sembla totalment d'acord amb tot amb el que has estat explicant, Quim. Sí, aquest estudi també el vaig veure i bueno, et fa pensar, no? Realment el que deia aquí, és veritat, no? El concepte de participació, no? A vegades només el tenim, no? En ment amb això, amb els pressupostos participatius, i realment el que és un aprenentatge mental, no? I un concepte que, bueno, que no el tenim treballat i no el tenim, no és la nostra, en la nostra cultura, i encara que ho fem de forma natural, no? El tema de la participació m'ha fet, no sé, el tema de la participació, un concepte que m'ha quedat així quan ha dit, no? No tant la participació, no, tant més la participació deliberativa i no agregativa, no? Clar, posar això en pràctica en els petits municipis, no? Suposo que és el nostre repte, el nostre repte de futur, no? De poder fer una millor democràcia des dels petits municipis, encara que segurament, no? De forma natural podem tendim amb això, però també és veritat que ens quedem, no? Amb donar els serveis que no podem, o que la gent et demana. Llavors, és tot un repte, per nosaltres, pels petits municipis, això, no? Perquè no tenim moltes eines, però bueno, tenim la Diputació, que amb els tècnics suposo que això es pot treballar, i amb els vostres informes, doncs millor. Gràcies. Puc parlar? Sí? M'escolteu, no? Sí, jo sóc la Isabela, sóc tècnica de participació, formo part de la colla que anem al territori a... I res, volia fer-vos arribar una anècdota, i és que, bueno, les tècniques de participació de la Diputació estem, doncs, això, tot el dia al territori, veiem moltes circumstàncies, treballem en molts projectes, no? I una anècdota que tinc que a més reflexa molt, no? I parla molt del que... És com molt gràfica, no? del que han dit el Quim i el que ha explicat també el Macià, és que fa uns 2 o 3 anys un municipi petit, que no és cap dels que està aquí, ens va demanar que volia impulsar la participació ciutadana al municipi, havia pensat fer-ho d'aquesta manera, i me'n recordo que la primera reunió que vaig anar amb l'alcalde, que tenia moltes idees, no? Però moltes idees com molt grosses, no? Justament, no? I en algun moment vaig pensar que fins i tot era com bastant difícil, no? I vaig fer una mica de preguntes diagnòstiques, no? És a dir, a veure, però vosaltres aquí què feu, no? Llavors em va explicar, bueno, tenim una comissió que ens reunim un cop a la setmana en un municipi de menys de 1.000 habitants, em sembla. Ens reunim un cop per setmana amb una comissió de no sé què, després tenim una altra reunió cada 15 dies, ens reunim pràcticament gran part del poble, som unes 100 persones, les dinamitzem en diferents espais, no? I jo pensava, i què més voleu fer, no? És a dir, déu-n'hi-do, no? És a dir, per ser un municipi petit, que a més no tenia equip tècnic, déu-n'hi-do, no? Per tant, estic molt d'acord amb el que diu el Quim. Moltes vegades hem de ser conscients, primer, que és veritat que no tenim equips tècnics per fer moltes vegades projectes complicats, i moltes vegades ens esteu sol·licitant aquest tipus de projectes més complicats quan ja esteu fent moltes coses i molt bé. ¿Vale? Res, només explicar aquesta anècdota perquè a més em va semblar molt graciosa, sempre l'he compartit amb les meves companyes. La Georgina, no sé si vol afegir alguna cosa. Sí, perdoneu, és que he rebut diverses trucades que m'han deixat una mica fora de l'explicació del Quim. Em sap greu, però com sabeu, com ha dit la Rosa, els municipis petits tenim poc personal i anem ara una mica amb tota la crisi del Covid una mica a retruc de tot això.
Res, jo crec que m'adreço una mica tot el que ha dit la Maria Pau, que jo crec que ens hem d'intentar adaptar com puguem, que als ser municipis petits a vegades sembla fàcil la participació i al contrari, a vegades ens és més complicada. I res, que encara ens queda molt a aprendre en aquest treball i en la fórmula és que buscar que la gent i els ciutadans es vegin implicats en la presa de decisions de sobretot dels petits municipis o dels municipis en si. Teníem també una intervenció de l'alcaldessa de Dosrius, Sílvia, no? Parlaves de la necessitat d'enfortir el concepte de democràcia. Sí, és que estic molt d'acord, sobretot en l'última part que ha explicat en Quim, que al final els petits municipis, vull dir, el que necessitem més és entendre que els veïns, vull dir, si tu estàs al carrer i estàs al dia a dia i escoltes, vull dir, la participació es dona en tot, te diuen el que està bé i el que està malament, el que els agrada i el que no els agrada. Vull dir, que al final totes aquestes eines que funcionen pels tres municipis, com són els pressupostos participatius, i no és que no es tingui que decidir si aquest tipus d'inversió que voleu primer, segona, tercera o de quina manera, que està molt bé, però és que al final els petits municipis, quan surts a fer el cafè, vull dir, ja t'ho estan explicant, o ja t'estan dient que bé que ho has fet, que ens agrada, bueno, i estan els que estan a favor i els que estan en contra. Però al final aquests grans projectes són més destinats a grans municipis i a persones, bueno, a municipis que tenen, no tenen tanta cohesió o que no tenen, són nuclis, bueno, grups de poblacionals molt diferents entre si, que potser sí que s'ha de posar una miqueta més d'acord, però en els pobles, quan funciones com a poble realment, i és que dona la sensació que els pobles volem funcionar com a ciutats. I jo crec que els pobles hem de funcionar com pobles, perquè són pobles i no som ciutats. I llavors, a partir d'aquí, pues, totalment d'acord amb el que ha dit el Quim. Molt bé. Doncs estem una mica fora de temps, o sigui, alguna intervenció més. Jo no afegiré res més. Teniu els estudis, no és que vulgui fer propaganda perquè no cobrem res per accedir als estudis, que us els mireu. Sí destacar el que ha comentat alguna de vosaltres, no? Que si l'estudi fa pensar, és una mica el que volíem, no? que ajudi a introduir aquest tema dels petits municipis i en general del municipalisme, vinculat a una mena de triada que a mi em sembla rellevant, que és la política, la innovació en temps en els quals tenim problemes que ens demanen respostes noves i la democràcia i la participació ciutadana com l'eina que ha de permetre'ns trobar aquestes respostes, no? Que ja no són les respostes, ho hem vist fins i tot amb... També és un debat que podríem tindre amb la pandèmia, no? Llavors hi vaig posar la pregunta d'examen aquest any, no? En els nostres alumnes. Davant de la pandèmia hem de fer exclusivament el que diuen els experts epidemiòlegs o hem de generar un debat públic sobre com abordar un problema com la pandèmia, no? Bueno, jo crec que això vol dir si hem de democratitzar l'abordatge d'aquests problemes d'alta complexitat. No? I aquí, a diferència del que a vegades es pensa, crec que el municipalisme, i en particular el petit municipi, té un paper molt rellevant. No? Jo he fet una reclamació també de la informalitat i de no estar tan obsessionats per les metodologies, les tècniques, les eines de participació. Però això no vol dir que algú ha parlat també de rigor. Jo crec que necessitem més rigor. Potser necessitem, des del meu punt de vista, i això sempre és discutible, potser no necessitem tant rigor metodològic, perquè ho fem de forma més automàtica, sobretot als petits municipis, però jo sí que demanaria més rigor conceptual. Perquè no acabem confonent, i amb això no estic massa d'acord amb alguna intervenció, no?, que trobar-te un veí pel carrer que et digui que se li ha espatllat no sé què, que això sigui participació ciutadana. Perquè això està molt bé i forma part de la dinàmica, però la participació ciutadana, des del meu punt de vista, hauria de conceptualment anar una mica més enllà i hauríem d'afavorir que tots aquests veïns que ens poden dir el que vulguin pel carrer,
però que són capaços també de parlar entre ells i plantejar-se quin és el futur del poble, com ho veuen, com afrontar alguns reptes vinculats a les escoles, o perquè la, no acabem convertint, no, la participació en una mena de dona-man perquè ens els trobem contínuament. No? Estic segur que ho sabeu, però no és tan fàcil d'aconseguir això. Eh? Quan algú deia que això de la democràcia deliberativa és difícil, efectivament, és que és difícil, perquè a la gent li és molt més fàcil preocupar-se del seu problema més immediat, no? que d'aspectes que afecten el conjunt de la comunitat. No? I aquí sí que tenim un repte, els petits municipis també, eh? de superar aquesta immediatesa per convertir-la en un espai de veritat de participació ciutadana. Bé, per la meva part res més i espero poder-ho repetir algun dia, això fins i tot presencialment, i poder-ho parlar més perquè, com us deia, ha sigut la nostra entrada en el món dels petits municipis, eh? I ens sembla que és un terreny en el que caldrà anar-hi treballant en el futur. No sé si la Núria vol fer algun comentari. Sí. Donem pas a la Núria Parlon, que ens farà el tancament de la jornada. Núria, no se't sent. Núria. Perdoneu, que és que havia de tenir el micro desconnectat. No, primer de tot, agrair molt l'assistència de totes les persones i sobretot de les ponents, les alcaldesses i la regidora, que han ajudat sobretot a donar contingut i sobretot ens ha de permetre articular reflexions en relació a la potencialitat que suposen els municipis petits, com ara també apuntava el Quim Bruguer, com a laboratoris de modernització de la participació ciutadana. Moltes vegades, precisament, tendint a no formalitzar-la tant i obrint-nos al que seria la participació amb majúscules, no? Quan el sentia dir la idea de polititzar la participació ciutadana, ens n'adonem que la paraula polititzar realment està mal vista, no? Perquè automàticament, quan tu sents polititzar, penses en la partidització dels interessos de partit i no tant en la definició de l'interès general, que estic totalment d'acord que mai no pot ser participació ciutadana el anar agregant demandes individuals, perquè evidentment en alguns dels casos sí que ens poden ajudar a millorar el que seria les prioritats que poden ajudar a definir l'interès general, però no és interès general, perquè són qüestions particulars que afecten a cadascun. No? Aquest és una mica, i també sent també provocador en la cloenda, el que en certa manera ha estat la desvirtuació dels processos vinculats a la participació ciutadana i pressupostos participatius, tant a municipis grans com a municipis petits, no? Perquè a vegades aquell que té més capacitat de poder participar en aquests espais, perquè està al capdavant d'una associació de veïns o veïnes o perquè té capacitat de mobilització, acaba determinant l'interès general per sobre d'altres persones que per altres raons no poden participar. I pensem que ara s'estan fent, per exemple, molts esforços en escoltar la veu dels joves, però també dels infants, perquè no és el mateix una ciutat pensada per persones de més de 60 anys, amb unes necessitats molt, molt determinades que s'han de contemplar, a una ciutat pensada pels infants, on les qüestions, per exemple, relacionades amb la sostenibilitat mediambiental, amb la protecció animal, amb una vida més centrada en les persones, estan molt presents, molt més presents que amb les altres generacions. I sabem que aquí està part del futur i la resiliència tant de les ciutats com dels pobles, com de les ciutats o municipis més petits, no? Clar, jo crec que tenim un repte, i aquest crec que és comú, que està també molt relacionat amb l'impacte d'aquesta pandèmia, no? És a dir, de quina manera generem comunitats sostenibles i resilients. I això no es pot fer només des dels poders públics, no es pot fer només des de l'administració pública, on el que fem és dissenyar, en tot cas, polítiques públiques per poder-les desenvolupar i, evidentment, sotmetre-les sempre, més enllà del moment en el que la gent escull els seus governs, a la validació ciutadana, no? A través de la cocreació en la política pública o també en el que seria el retiment de comptes. La resiliència i les comunitats sostenibles sortiran, i aquí
estic molt d'acord amb la reflexió última que ens apuntava el Quim, de la capacitat de que la gent prengui realment consciència i part de la presa de les decisions, dels costos d'oportunitat que suposen els grans debats, quin model educatiu volem, de quina manera aconseguim que les ciutats siguin realment sostenibles, de quina manera doncs, fem desaparèixer, això ja més amb la perspectiva de les ciutats grans, els vehicles privats per donar prioritat al transport amb bicicleta, amb altres mecanismes de desplaçament, amb transport públic, és a dir, els grans debats que podem tenir amb les ciutats grans, però que també implicaran a les ciutats i als pobles petits. Ara em faig una reflexió que potser és més que provocadora, però pensem que igual el teletreball, malgrat que té molts punts negatius i ho estem observant de càrrega de feina i especialment té un biaix de gènere, que això donaria per un altre debat, pot ser una via precisament per fer les nostres ciutats, pobles, viles molt més sostenibles. Llavors, quin tipus d'infraestructures necessitem? Això també pot provocar un desplaçament de població de les grans ciutats, que com deia el Sergio del Molino, encara estem clipsades per el gran trauma, no? És a dir, perquè aquí ja podríem també introduir el debat camp-ciutat, no? És a dir, per què en els contextos més mediterranis s'ha patit aquest gran trauma amb els desplaçaments dels nuclis rurals cap a les grans ciutats que a dia d'avui són insostenibles també a l'hora de gestionar pandèmies, i en països del nord això no ha succeït de manera tan traumàtica, no? Jo crec que tenim molts reptes de futur i que seminaris com aquest, sobretot els que vivim a les grans metròpolis, en són de gran vàlua i són d'un aprenentatge molt, molt, molt important. Apuntar, ara ja més enllà d'aquestes reflexions, que tenim previstos dues sessions més de treball, que esperem que també us puguin ser útils i que us ho pugueu sumar. A l'octubre, tot el que té a veure amb com comuniquem a través de la participació ciutadana i com articulem la comunicació per fer més atractius els propis processos de participació. I després, al novembre, també farem una sessió de treball en relació a l'aplicació dels objectius de desenvolupament sostenible, que està pensada i ja treballarem amb aquest enfoc perquè pugui ser útil també pels municipis petits, que no només estigui pensat pels municipis grans, sinó que també pugui ser molt útil pels municipis petits, que crec que en aquesta agenda urbana també tenen molt a dir i molt a portar. I res més, acabo agraint-li a tot l'equip tècnic la tasca que han fet perquè aquesta jornada virtual doncs hagi estat un èxit en el sentit que crec que ha estat prou útil, i també doncs al Quim Bruguer, que ha fet les conclusions, la seva capacitat, com sempre, de provocar-nos i d'ajudar-nos a pensar la gestió pública amb la necessitat de millora contínua. I aquí em quedo. Va, molt doncs tanquem la sessió. Isabel, anaves a dir alguna cosa, no? No, res, que jo crec que ja que déu-n'hi-do i que, bueno, jo crec que ja podem anar sortint. Sí, són les 12:12, així és que tanquem la sessió. Us volíem dir que ens han dit que estem sent una mica conillets d'Índies de tot plegat, amb això. El nostre servei està sent pioner una miqueta a muntar aquestes coses en la nostra àrea. Per tant, gràcies a tots i res, fins la propera. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.